i també inclou una campanya de sensibilització amb un tríptic porta a porta. Següent. La justificació per què hem triat això, com deia molt bé la Marina, ens trobem amb que si no volem acabar aparcant els arbres o muntant les nostres bicicletes, i estem molt contents que hi hagi moltes propostes de carrils bicicletes, als quals també donem suport, però és començar la casa dels fonaments. Si no tenim a on poder aparcar les bicicletes, el que farem és crear molta demanda de bicicletes sense saber on deixar-les. Com acabarem? Doncs amuntegant totes les bicicletes. Per aquesta raó el que fem és proposar aparcaments distribuïts on es creguin des dels serveis d'urbanisme municipals, sobretot per no s'entendre, ens agradaria potenciar molt el que és l'àrea antic, sobretot per fomentar no només l'ús de la bicicleta com a ús lúdic, per fer la carrera a Sant Padó, però sinó també per un ús diari, per un ús de compra, per un ús amb la família, per un ús per anar a treballar, o per un ús simplement per anar a veure amb un amic o anar a prendre alguna cosa. El nostre model que hem proposat, perquè no ens faci això amb la bicicleta i ens quedem amb la roda enganxada, com hi ha alguns que estan distribuïts, és un model que són models més moderns en forma d'U, enganxada al terra. Per això, si fem el següent, veiem que són uns models que estan proposant, que s'estan ja distribuint amb uns dos, els hem buscat, no fa falta que sigui aquest exactament, però sí que la proposta queda molt clar que és aquest tipus de model per poder enganxar i entrar bé la bicicleta al quadre, sobretot perquè entenem